Saluts i molt bon dia, com estem? Així comença Una volta al mes. Segon programa de la segona temporada. Comença el show valencià de la ràdio més destrellat. I ja per acabar amb el noticiari d'aquest mes, hem de confessar que s'han deixat el millor per al final. Aquest mes es batia el rècord del món del cub de Rubik. Sí, senyor. Aixina sí. Aixina sí. ¡Qué bonito, me cago! Mare de Déu. Senyores i senyors, tenim a Una volta al mes, en exclusiva i en rigorós directe, quan són exactament les 12 i 16, a Mariano y Juan Rajoy, claro. Sí, senyor. Bravo. Bravo. Hola, buenas, ¿qué pasa? ¿Cómo estamos? Hola, buenas a todos. Ay, meva, Juan, estàs que tenises. Ahora, ¿quiénes son les teves aficions? ¿Qué te agrada hacer en el teu temps lliure? Pues mira, soy youtuber, tengo un canal de gameplay, subo Minecraft, Call of Duty y también dubstep sin copyright. Redder. Molt bé. Sí, mira, sí, el chico es un experto en esto de la internet. Voy a votar a Podemos. ¡Juan! Por Dios, por el amor de Dios, este chico. ¡Vaya de la tabla! Por favor, vaya de la tabla. ¿Qué dices? Vamos a ver. A ver, ¿qué pasa si desconecto este cable? No, loco, això no ho facis. Per favor, Juan, no, pero el cable no. Vinga, moltes gràcies, Mariano y Juan Rajoy. Fins la pròxima. A ver. Sí, no? Diu Paco que bé. Jo no sé com s'hauràs escoltat en casa, però tirem avant. Com seguim a partir d'ací? A veure. Un xiquet que l'han trobat en la selva que es va perdre fa 15 anys. En la selva. En la selva. Havientes en la SEO. En la seva. Ostres, En la SEO, 15 anys? que ningú hagi tingut... Què ganes bé s'ho d'anar ha tingut que passar? Coneix en que tarda més en la SEO. Albert Rivera recomana llegir 50 sombres de Grey, a pesar de que afirma que ell no l'ha llegit. És que clar, que és el que diuen tots, no, jo no l'he llegit, van dir que... Està molt bé el llibre, però... Està molt bé el llibre, però no... Home, 50 sombres de Grey, Albert Rivera, què És que opines? seguint eixe lògic pots recomanar tots els llibres existents. pues home, podria ser de veres, però vaig a dir que és mentira. No, és mentira, no ho ha fet, però el que sí que va fer és això que dius. Va dir que va recomanar llegir Kant, però quan li van preguntar a ell no havia llegit Kant. Quin llibre de Kant recomanes? Ah, no, jo no l'he llegit. Ah, no, doncs jo no l'he llegit. Llegiu-se-lo vosaltres, colló. Claro, jo el recomano, però jo... Bé, avui ens visita al programa un grup de la zona que està intentant a poc a poc obrir-se un camí per el món de la música. Ells són El Veí de Dalt. En representació del grup tenim a dos membres del grup, que a més són germans, Dani i Aitor López. Bon dia, com esteu? Molt bon dia, Lluís. Anem al tema important, Dani. El nom del grup, El Veí de Dalt. Coses. D'on ve? Perquè crec que hi ha una anècdota bastant graciosa per ahir, no? A veure, què es pots contar? És un poc curiós. Tu recordes Newton quan estava sentat baix d'un arbre i li va caure dalt del cap una poma? Pues és molt semblant, val? Totes aquestes coses que el passen de repent i dius i el quedes així un poc a quadros. A veure, estàvem en el pis que hem comentat antes i jo em vaig sentar en la cadira de pensar, anem a dir-li aixina. En el trono, no? En el trono, aixina, per estar un ratet. Quan de repent vaig sentir que la cisterna del pis de dalt, o sigui, la cisterna del veí de dalt sonava, feia un soroll així fort i inevitable. I de repent vaig notar que algo gotejava sobre mi, en efecte, o sigui, estava a trencar les tuberies del veí de dalt, o sigui, i va caure aigua residual. Anem a dir-la així per parlar un poc en plata. Isca els eufemismes. Va començar a caure una coseta així sobre mi que donava un poc d'agonia. Sí. Clar, un poc molt, ¿vale? Què és el que passa? Este és el moment de que quan estàs allí penses, mare de Déu, dius, el cagues en tot lo negre, mai millor dit. Cagues pa cagar-se, O sigui, no? El que m'ha passat el és pa cagues cagar-se. en tot lo negre. Però és el típic moment que després diu i lo que riurem en un futur. I per a no oblidar-se mai d'aquest moment i dur-ho tot amb un poc d'humor i tal, van batejar el grup com el veí de dalt. Primera pregunta, es considereu bons companys de pis? O de casa, si no viviu fora? Jo sóc el cliché espanyol per excel·lència. Vivint en casa del papa i la mama i... Pues mira, jo, si em preguntes a mi, sóc perfecte. Alguna vegada heu tingut problemes amb algun veí? O sigui, Una anècdota, si dona temps per una anècdota curteta, Sí, clar que sí. és que igual tenia raó l'home, perquè es va trencar-la baixant del piso, pam, i aquí es va posar a arreglar-la, estava per l'entrar, i el tio va dir, no obriu, o sea, ningún grifo que mos caurà tot damunt.
I... La cosa va de caure damunt. Sí, la cosa va avui de tirar coses damunt de La l'altre. gravetat està ahí. I nosaltres intentàvem no fer-ho, però va ser un altre company de pis, però que passa ja la mania mos la va agarrar a tots, en raó, que acabava de bollir macarrons i el tio no va recordar i li va tirar l'aigua a bollir Bé. i li va caure damunt. I ens quedem sense temps per a més. Fins així arriba el programa. Agraïm la presència del nostre benvolgut tècnic Paco Gadea i a Ahí la estamos. peixera de Paco. Aplausos infinitos. I també, com no, gràcies a tots els que ens heu seguit. Busqueu-nos a les xarxes socials i ens escoltem el mes que ve. Adeu! Adeu! Vinga!